Si us sembla bé, començarem. Per variar, si tot va bé, l'acte es gravarà i amb un temps prudencial estarà disponible a la pàgina del Grens per tots aquells que ens han dit que avui voldrien ser aquí però que no poden. Podran entrar a la pàgina web i ho podran veure. Però, de fet, avui presentem... O no. Avui és un dia, per mi, feliç, perquè tenim un llibre nou, i jo penso que és un molt bon llibre, L'aparença d'un poder propi, la Mancomunitat de Catalunya i el catalanisme, que té tres editors, l'Enric Ossolà i de Cal, jo mateix i l'Arnau González Vilalta. Però sembla que tots els que estem aquí, que hi ha una sèrie de coautors en aquestes... aquí amb nosaltres, com l'Isabel Valverde o el David Martínez Fiol, i no em voldria descuidar a ningú altre, però tot i que són tres editors, jo diria que el veritable editor d'aquest llibre és l'Enric Ossolà i de Cal, que en gran part aquest llibre és o mostra el que durant molts anys ha estudiat sobre la Mancomunitat, i a mi em sembla que és un llibre rellevant sobre la Mancomunitat. I estic molt content que l'Enric estigui avui amb nosaltres, que estigui aquí en la presentació d'aquest llibre, i espero que això no sigui l'aparença de la presentació d'un llibre i o d'un seminari. Si us sembla pertinent, després ens donarà la paraula, podrem parlar d'aquest llibre, de les seves diferents aportacions i de les seves diferents perspectives. Però a mi em sembla que, com que són tres editors i uns quants autors dels que estem aquí, és millor que la presentació la faci l'Enric i després, si ho trobeu pertinent, parlem una mica del llibre. Dit això, jo em vaig amb vosaltres. Abandonat davant del perill. Doncs, en primer lloc, abans de començar, he de comunicar les excuses d'Arnau González Vilalta per no poder ser-hi present. Literalment es troba en aquests moments presentant un altre llibre, és així de productiu, ha fet un estudi amb Plàcid García Planas sobre fotografia i un fotògraf no particularment conegut del període dels anys 30, i és un llibre que ha tingut una resposta excel·lent, i per tant ell no pot ser-hi als dos llocs al mateix temps. I en quant al que diu en Josep Pic, doncs, bueno, equip és equip. Ho hem fet entre tots i això inclou també els nombrosos autors. Intentaré fer alhora una presentació i una crítica. M'explicaré millor. Hi ha una tradicional desconfiança acadèmica per les presentacions de llibres perquè es consideren, per manca d'una millor expressió, actes escassament científiques. És veritat, una presentació és un exercici promocional, és un anunci. S'està dient allò, compreu aquest llibre. Això és la presentació d'un llibre. Però, mentre que un acte acadèmic és crític, i clar, si estàs intentant vendre un producte i al mateix temps el desmuntes, hi ha una evident contradicció i en aquest sentit, insisteixo, hi ha un cert sentiment de que les presentacions no són actes de plena rellevància acadèmica, però que l'anàlisi crític i el debat crític sí que ho és. En tot cas, jo intentaré, amb un format extremadament tradicional, verbal, sense decoracions, imatges, powerpoints, presis, etcètera, fer una presentació del llibre perquè em sembla que presentació i discussió del llibre, perquè em sembla que el que... Jo estic d'acord amb el que ha dit Josep Pic, de que el llibre és una aportació útil, fins i tot novedosa, sobre la Mancomunitat, una aportació que està implícita en el títol de l'aparença d'un poder propi
I per tant, em sembla que és molt més important tractar conceptes que no pas allò, dades que d'alguna manera estan reflexades en imatges, fotografies, caricatures, el que sigui. Evidentment és un llibre sobre l'experiència de la Mancomunitat i en part representa papers presentats en una conferència del GRENS, un grup que vam crear entre jo i Josep Pi, que és una conferència que es va fer ja fa uns anys amb textos addicionals i allò arrodonit. S'ha de dir que en general els editors... a veure, els acadèmics, els autors acadèmics, ens agraden els llibres de múltiples autors. Fas un encontre, reuneixes un conjunt de papers, potser elimines alguns de fluixos, arriscant alguna pataleta d'algú, i allò, reuneixes un material. Però als editors, a les editorials, aquest tipus de llibre no els hi agrada. No els hi agrada un llibre de múltiples autors. No els hi agrada que hi hagin masses opinions expressades allò, sobre temes que no són semblants. Ara mateix Gennady Knepper mostrava un llibre sobre Putin i comentava que en la lectura estava molt bé, era molt original el llibre, però que hi havia elements de repetició. I clar, és un element, és un conjunt d'assajos sobre la imatge i la venda d'imatge positiva i negativa en el vintenni de Putin a Rússia. I per tant, diguem-ne, ell trobava això. M'és igual que estem parlant de Putin que de la Mancomunitat, en aquest sentit, tècnicament, un llibre de molts autors s'arrisca a tenir repeticions, reiteracions, redundàncies, petites dissonàncies que poden ser d'enfoc o poden ser, és a dir, que poden ser trivials o que poden ser més importants i que, evidentment, és molt difícil o es considera per part dels editors, de les editorials, més difícil de llegir pel públic general que una obra dissenyada i confeccionada per un sol autor o per un parell d'autors. I poden els editors tenir molta raó. És a dir, allò, en tot cas, la tendència en un llibre fet en parts és acceptar les parts i espigolar. És a dir, ui, això m'interessa, ui, això no m'interessa tant. I doncs anar per parts. I dit positivament, jo penso, i ara explicaré una mica per què, que el llibre és una resposta molt útil, i enfatitzo l'element de resposta, amb molts materials més o menys estàndards sobre la Mancomunitat, i com a tal és una lectura exigent. És a dir, no és un llibre per a que el llegeixi qualsevol en qualsevol moment, a la platja, en un moment de relaxació, probablement el lector normal es quedarà ben adormit. Dit això, jo ahir vaig fer, per intentar preparar els meus comentaris per avui, he fet l'exercici, que ara feia com un any llarg, potser 15 mesos, que no l'havia llegit, doncs sentar-me, començar per la primera plana i llegir-me-la fins a la darrera, 335 pàgines, pim-pam-pum, i em vaig quedar molt sorprès. Molt sorprès perquè el llibre s'hi aguanta amb una certa homogeneïtat de to entre autors molt diversos. Sovint sembla tenir una certa autoria comuna, a despit de la varietat d'autors, a despit de la varietat de temes tractats. Hi ha una forta coherència d'enfoc que, amb una possible excepció, reflexa, jo crec, la distància actual entre el que és la perspectiva acadèmica en historiografia catalana sobre la Mancomunitat i la discussió periodística i o mediàtica i o genèrica. És un llibre que, amb autors ideològicament molt distants entre ells, perquè és un
criteri propi, però que Josep Pich i Arnau González Vilalta, des de punts de vista diferents, comparteixen amb mi, que és que allò, el que interessa, el que importa no és el punt de vista cívic d'un autor, sinó el seu treball historiogràfic. I si un autor és capaç de diferenciar entre el que pensa com a ciutadà i el que pensa com a historiador, doncs cap problema. Dit això, per tant, hi ha gent, persones molt diverses escrivint, però hi ha un to, hi ha una reflexió global sorprenentment comuna. I em sembla molt positiu. Em sembla, jo que estic en un moment particularment pessimista a la meva vida i crec que, a més, visquem en uns moments que són horrorosament pessimistes, només cal obrir el diari al matí per tenir ganes de plorar, doncs és un bon senyal, és un senyal de que, a despit del caràcter en molts sentits desgraciat de la vida acadèmica catalana, doncs hi ha una vitalitat interna que es reflexa molt positivament. Mirem el que jo penso que són els temes principals del llibre, comentaré breument els diversos articles, però molt minsament, gairebé telegràficament, però m'interessen menys els temes importants del llibre. El tema principal és la representació política. I aquí hi ha una voluntat que des de punts de mira molt diversos, molt enfàtica en els meus articles, jo en tinc dos, tinc una petita introducció, tinc un article meu pròpiament i tinc un altre article en col·laboració. Molt enfàticament en els meus articles, però també en una bona part dels altres, la complexitat de la noció de representació. És a dir, estem molt acostumats a una noció de que representational government en anglès és sinònim de democràcia, és a dir, representants elegits pel poble representen les formes de llibertat en política, són qüestions que estan sent qüestionades actualment de manera molt activa, però representació, com sabeu tots perfectament, pot significar una obra de teatre. I en efecte hi ha molt de teatre a la política i en gran mesura la discussió que es fa, sobretot en ciència política, però lamentablement els historiadors tendim a anar a darrere dels politòlegs i no frec a frec o fins i tot per davant, doncs hi ha la suposició de que la representació és la mecànica electoral i parlamentària i no la teatral. Un incident estúpid dels últims dies. Em sembla que fent zapping estava mirant un programa de comentari polític el diumenge al vespre, Liane Lapardo en La Sexta, i apareix un personatge que recordo de fa 30 tants anys, el rei del pollo frito, Ramon Zin, que és, no sé massa bé per què, un dels membres dels que figuren com a comentant, i Ramon Zin estava absolutament frenètic perquè havien aparegut a final de dijous, divendres, un trosset de filmació indiscreta al Parlament en el qual algun acte avorrit estaven Pablo Iglesias, la Inés Arrimadas i el Ewok assassino, que és Espinosa de los Monteros. Oi que sí? Oi que és com un petit Ewok, però que ai, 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 et pot mossegar? Doncs estaven els tres passant una bona estona xerrant entre ells. I Ramon Zin estava furiós. Com pot ser? Això és una traïció! No! I bueno, els altres diuen, què vols, que es donin bufetades? No, no pot ser! Bé, és evident que per Ramon Zin la noció de representació sobrepassa la pròpia funció parlamentària. Fa anys Arnau González Vilalta i jo vam fer un llibre sobre un personatge oblidat de la política catalana dels anys 30, que era Joan Lluís Vallescà. Joan Lluís Vallescà fa el seu primer discurs a les Corts Republicanes i Indalecio Prieto, una de les figures claus del Partit Socialista, ministre potent, entra i fa
una carregada bestial de tot el que ha dit Lluï. I abans de que... s'aixeca la sessió i abans que Lluï pogués reaccionar, ve directe amb ell. Indalecio Prieto li agafa pel braç i diu, bueno, todo esto se queda aquí. Esto es parte de lo que hacemos públicamente. Ahora en los pasillos somos personas y hablamos como personas. Bom, per tant, diguem-ne, el tema de la representació, del que apareix com a política visible i el que és la realitat de la relació política amb tota la seva complexitat, amistats, enemistats, gent que s'aguanta, gent que no es suporta, gent que té que fer aliança però no es suporta, temes que són perfectament actuals, doncs és un tema central del llibre. I l'argument és, aparença d'un poder propi, que hi ha una dimensió a la política catalana i en particular a la política nacionalista, la política catalanista, digueu-lo com voleu, que és que s'hi aparenta allò que no es té, que s'actua en funció d'un gran farol, d'un joc d'actuació que no necessàriament té al darrere allò que és imprescindible. Jo crec que aquest és el gran tema del llibre. I, per a satisfacció meva, això no és simplement el tema explícit en els meus propis assajos, sinó que no és un tema tractat de moltes maneres i d'enfocs molt diversos per altres dels autors, sense que ens haguéssim sentat a fer reunió acadèmica seriosa pensant què significa allò o allò altre. El segon gran tema és, evidentment, el joc de la política espanyola i la política catalana. És a dir, aquest llibre tracta la mancomunitat com un tema de política catalana, evidentment, però com un tema de política catalana no aïlladament, no per si sola, no amb la suposició nacionalista que existeix una mena de pilar aïllat que és Catalunya, on passen les coses i res al voltant té a veure. Catalunya està com encimbellada a sobre d'una gran columna i tot el que hi ha al voltant no té sentit, no té impacte, no té rellevància, no té ressò. Això és totalment fals. Doncs ja no es pot tractar mentre no es demostri el contrari, mentre la República Catalana no sigui un fet fefaent en guardafronteres i amb representació, amb representació diplomàtica a Madrid i a París, mentre això no sigui així, no es pot tractar política catalana sense tractar política espanyola. Però, alhora, tampoc es pot tractar política espanyola, com tan sovint es fa, com si la política catalana fos una cosa que de tant en tant, cada altre mes, perquè hi ha hagut algun aldarull, allò cal tenir en compte, però que no té particular ressò i que les províncies, ja se sabe, són les províncies. El tercer tema és el tema dels intel·lectuals, i en particular els intel·lectuals en un moment en el qual els intel·lectuals com a grup social a la societat catalana, també a la societat espanyola, en un sentit diferent, amb un moviment molt concret, que és el noucentisme, molt esmentat i poc treballat, s'ha de dir, poc definit, poc aclarit, estan determinant en gran mesura el sentit de la política catalana i les possibilitats d'una entesa hispano-catalana. Cambó acabarà amb la idea de la concòrdia a finals dels anys 20, plantejant que la solució era senzillament que els intel·lectuals castellans i els intel·lectuals catalans s'agafessin de la mà i amb això ho resoldrien tot. Per tant, el tema no és menor. Molts dels articles tracten aquest tema, però el tracten des de punts de vista sovint sorprenents, nous, frescos. Des del punt de vista de la funció pública, per exemple. És a dir, la importància de crear llocs de treball i qui controla aquests llocs de treball. Seran llocs de treball a l'esfera pública en castellà o en català? Qui controlarà aquests llocs de treball? Qui controlarà l'accés?
qui controlarà la promoció. Un article molt bo sobre això. Però entenem també que el joc de la societat civil no és un joc passiu i senzill, que és un joc en canvi, i que, per tant, també dimensions com els esports, i esports estimulats des de les institucions, esports estimulats en quin idioma, en quin sentit en els esports, i, sobretot, en quin enfoc periodístic es tracten els esports. Avui diríem en quin enfoc mediàtic. Però, diguem-ne, que no es pot parlar dels esports sense tractar les dimensions de la comunicació dels esports. Tradicionalment, al llarg del segle XX i fins al segle XXI, la premsa esportiva es menja en capacitat de venda a la premsa política, a la premsa de comentari de fets quotidians. No és un accident, i és, però el que no és tampoc un accident és que els historiadors tendeixen a ignorar això. Si estem parlant de quart punt, de la relació entre política catalana i política espanyola, clar, tampoc la política espanyola, per molt estatal que sigui, està aïllada, la famosa balsa de pedra de Saramago, doncs flotant, surant, allò a sobre d'un mar en el qual no apareix, res. O sigui, jo crec que és una imatge que va treure Saramago dels programes meteorològics, sobretot a Portugal, on es presenta evidentment un rectangle que és Portugal i res més. I doncs les condicions meteorològiques passen allà, però no passen enlloc més. El món, la resta del món no existeix. Doncs allò, hi ha un context internacional. Hi ha un context internacional que en el moment dels anys 10 i 20 és preeminentment França, país físicament veí amb Catalunya, físicament veí amb Espanya, tradicionalment des del segle XVIII presència cultural dominant, s'és afrancesado o no, les Espanyes del segle XVIII, del segle XIX i del segle XX. Aquest context internacional ha de formar una part essencial del tractament de la mancomunitat. A veure, la mancomunitat s'aconsegueix, es fa efectiva a l'abril de 1914. El gran tema dels dos anys previs a la premsa internacional ha estat el Home Rule per a Irlanda, que no es pot arribar a portar a terme i que queda posposada a principis d'agost per la Primera Guerra Mundial. Per tant, bé, la mancomunitat aconsegueix unes coses que el gran tema internacional no s'aconsegueix. Podríem entrar a discutir matisos, però la Primera Guerra Mundial comença per el caràcter d'una autonomia, que és Bòsnia-Herzegovina dintre de l'imperi austro-hongarès, potenciat per la idea de desfer i recuperar una autonomia alemana que és Alsàcia-Lorena, i que tenen règims i que hi ha un joc d'interacció entre el que estan fent els alemanys i les autoritats austro-hongareses en relació a aquests espais autonòmics. Per tant, diguem-ne, el tema internacional no és una cosa d'allà fora, erudita, allunyada, és un tema immediatament, directament vinculada a la realitat de la mancomunitat. I caldria, a més, en últim lloc, situar la dinàmica de l'evolució política de la mancomunitat a llarg termini, que està explorat en molts dels articles, està explorat amb insinuació en molts dels articles aquí. A veure, molt ràpidament, esmento els autors, perquè em sembla de mal gust no fer-ho, és assumir un protagonisme que no és meu. Són, en general, acadèmics en actiu, pot ser un que amb formació acadèmica, però no és necessàriament en actiu,
i allò que, insisteixo, en general reflexen una perspectiva de renovació del tema en un terreny on l'èmfasi durant les darreres 3, potser 4 dècades ha estat en coneixement empíric i no qüestionament de les narracions conegudes. Estic jo, està Santi Izquierdo, amb un article sobre la campanya de la Mancomunitat, que és precisament molt interessant per l'èmfasi que hi posa en la dinàmica espanyola de la llei de Mancomunitats. És a dir, els primers passos de Prat de la Riba estan en funció d'una llei de Mancomunitats espanyola. Josep Pic i José Contreras tracten la visió ideològica des d'una publicació molt influent, que és El Año Político, que té un impacte, i a més la figura principal de la qual mor el 1931, és a dir, que representa un punt i a part, en el qual tota iniciativa mínimament autonomista és vista en una clau agressivament espanyolista, agressivament diria cubano-espanyolista, és a dir, que venim de l'origen del terme d'espanyolisme, la Guerra Civil Cubana, la Guerra Larga, en la qual s'està plantejant que allò, qualsevol iniciativa d'afebliment d'un centralisme dur és la traïció. Agustí Colomines fa un assaig sobre dinàmica centralista-autonomista que és alhora una reflexió política amb implicacions relativament actuals, però menys del que és freqüent en ell, és una reflexió molt, molt centrada històricament i molt, molt assenyada. Joan Safont fa un plantejament sobre intel·lectuals i polítics en una visió relativament tradicional d'un Prat de la Riba, una espècie de magus, de mag, que pot superar les diferències entre dreta i esquerra i ser amable i carinyós i generar encant i simpatia arreu. Un article de Jordi Casasses sobre què és el que és el seu gran tema, que és la intel·lectualitat catalana del primer 900 i la relació de la Mancomunitat, i fa una renovació del seu propi enfoc sobre el tema, cosa que tampoc és el que estilem els historiadors catalans i espanyols. David Martínez Fiol és qui planteja el tema de la visió noucentista de la funció pública i, per tant, la Mancomunitat com a ens administrativa que representa una alternativa de control de mà d'obra, per exemple, de l'exèrcit o dels republicans cara al funcionariat de parla espanyola. Carles Santacana treballa sobre la creació del home nou català, home nou generat per la Mancomunitat, home nou esportiu generat per la premsa esportiva sobre l'esforç esportiu de la Mancomunitat. Isabel Valverde fa un treball molt brillant sobre la feina gairebé insidiosa, diria jo, dels aparells d'informació i diplomàtics i polítics francesos per a enfatitzar una presència a Barcelona en el context de la Primera Guerra Mundial, fer una gran exposició d'art contemporani francès, fer-la com a exposició a Barcelona, ma non troppo, perquè és a Espanya, i fent, per tant, el complicadíssim joc de ni sí ni no que els francesos sempre han de fer entre política espanyola i representació catalanista. Arnau González Vilalta tracta com la diplomàcia francesa mira la campanya d'autonomia
de finals de 1918 i principis de 1919, un episodi molt poc treballat, molt poc estudiat, i que està ple de lliçons per al present més actual, per al procés més actual, i que ha estat mostra de com ha estat mal estudiat. Quan estava revisant l'article d'Isabel per al llibre, vaig haver de mirar un... Volgué mirar una cosa online, la Veu de Catalunya, l'òrgan de la Lliga Regionalista, i de cop i volta l'ordinador se m'atura en una pàgina determinada i diu «Els ambaixadors de la Generalitat a Madrid». Pumba! És a dir, que estem parlant... La idea de que Generalitat era un terme perdut, que ningú coneixia, que s'havia oblidat, que Rovira i Virgili va haver de xiuxar l'orella de Macià el 14 d'abril perquè es consolidés una fórmula transaccional, és absolutament mentira. És a dir, és autopromoció de don Antoni Rovira, que s'autopromocionava tot el que podia. Generalitat és un concepte que està en actiu i que està en present. Ambaixadors a Madrid, tal com sona, tan actual com pot ser. Què succeeix? Doncs, com marquen els francesos mirant-s'ho tot, aquest procés evidentment és tallat per la lògica de vagues generals i del que serà la CNT, Confederació Nacional del Trabajo, Espanya. Però, a la llarga, i és una lliçó, una indicació de les dinàmiques actuals i de les lliçons del passat actuals, de passats oblidats i malentesos, el que succeeix avui és que la demanda nacional s'entengui com s'entengui, en clau endepe, si voleu, s'ha menjat qualsevol demanda social. És a dir, la demanda social està incorporada des de fa anys, pel propi procés, en una demanda nacional. No és l'únic lloc on això passa. Allò, a Irlanda, 1914, una de les grans amenaces per al règim espanyol, junt amb el feminisme, és el sindicalisme. El triomf del nacionalisme a Irlanda es va menjar el moviment social, es va menjar el laborisme britànic. El laborisme britànic a Irlanda i el laborisme irlandès i el sindicalisme irlandès. Es van evaporar. Aleshores, Arnau i jo fem una reflexió sobre continuïtats i precedents de la Mancomunitat. En comentaré una mica això ara. I Giovanni Catini planteja una cosa que sona molt avorrida i tècnica, que és el record de la Mancomunitat durant el franquisme, que és un assaig apassionant que implica des de coses que també he treballat jo, que és, per exemple, en quin grau el catalanisme representa un model per a la construcció de falange espanyola. Un poble unit, totalment recollit. Uau! Molts intel·lectuals espanyols estan mirant això i dient això és el que volem per a Espanya. Com ho podem negociar? Amb ells o per sobre d'ells? Ells, a sentir els catalans. Doncs jo crec que el llibre és un llibre, com ha dit Josep, amb esperit de promoció del llibre, de presentació comercial del llibre, que és un llibre que es manté junt, que obre nous temes, noves perspectives, per tant, compreu el llibre. Però, dit això, ara podem parlar de, entre cometes, ciència. A veure, la historiografia ho té molt complicat amb això de la ciència, perquè la historiografia recull variables en comptes d'eliminar-les, com fa la ciència experimental. Si nosaltres en tenim 30 o 40 variables per explicar un procés, el nostre problema serà literari per a fer-ho això quallar, fer-ho tenir sentit en prosa, però la nostra explicació la considerarem millor que no pas si tenim una variable i una variable binària, sí, no. Aquest avantatge de les múltiples variables, tanmateix, té una contrapartida negativa, que és que la historiografia està extraordinàriament predisposada al contagi mitjançant la ideologia.
la ideologia o la que sigui, nacionalisme, òbviament en aquest cas, però també discursos socials múltiples al llarg del segle XX, avui feminisme, que produeix molt sovint una historiografia molt dubtosa, els plantejaments ideològics es mengen les contradiccions. És a dir, la historiografia recull variables, però els plantejaments ideològics, en comptes d'eliminar científicament variables per a crear un joc binari experimental, el que fan és que els eliminen per la via de la certitud ideològica i produeixen una cosa que està de moda, es consumeix, però que freqüentment és molt mala història. És historiografia pèssima. Per tant, problemes. Pues, doncs, si la historiografia espanyola actua com si no hagués història catalana, com si no hagués, com si el catalanisme fos un problema allò llunyà d'una província particularment, o quatre províncies que volen ser una província però s'equivoquen, i miren Espanya des de Madrid com si la resta fossin suburbis fins a la mar o la frontera francesa, i sols quan hi ha greus problemes en algun lloc, ui, s'introdueix en la narració, i si no, no ha lugar, no és important. És a dir, es resisteix la tradició espanyola a una perspectiva múltiple. El moviment d'història local dels anys 80 va fracassar estrepitosament en aquest sentit. La dinàmica d'historiografies basades, diguem-ne, regionals, per dir alguna cosa, dintre de les comunitats autonòmiques de l'Estat de les Autonomies, tampoc ha produït una història espanyola que reculli això, sinó que ha produït mini-històries lineals múltiples. Per la seva part, la historiografia catalana, molt sovint historiografia nacionalista, militantment nacionalista, vol crear un enfoc nacional alternatiu i evitar ser conscient de que Espanya existeix. O sigui, si podem explicar-ho com si no hi hagués cap Espanya, com si la balsa de pedra fos aquest màgic triangle del poeta Foix, no? Allò Catalunya, mar, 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 pels tres cantons, i res més, doncs lamentablement no és així. No es pot excloure Espanya de la dinàmica catalana, interpretativament, i trobar una lògica purament interna, perquè és que senzillament és no voler veure la meitat. Ara bé, com ja vaig remarcar abans, significativament cap de les dues tradicions fixa, en la mesura del possible, de les ganes que tenen, qualsevol cosa que es consideri estranya. No espanyola, no catalana. Allò, la influència francesa, la influència britànica, la influència portuguesa. Recordem-ho, Gran Bretanya té una frontera amb Espanya, física, és Gibraltar. França és els Pirineus. Portugal és una presència. Marroc és una presència. Tot això forma part de la realitat peninsular, que és una, tant si es vol com si no es vol. Per tant, les tenir en compte les influències estrangeres, forasteres, és necessari i és necessari per entendre la rivalitat de nacionalisme sobre el terreny català. Una de les coses que fa el nacionalisme català especial i que el presenta amb grans problemes és qui li ajuda. Sí, perquè una gran part dels nacionalismes i sobretot una enorme part dels nacionalismes a l'Europa Oriental sempre tenen, faré una al·lusió a un anunci de fa molts anys que els més joves no recordaran, pot ser, però és el primo zumo sol a l'altre cantó de la frontera, és a dir, allò, alemanys són l'exemple més obvi abans de 1939, que allò, a un cantó de la frontera era una minoria, però a l'altre cantó de la frontera allà estava el Großreich, el gran imperi, allò disposats a ajustar comptes si calgués. Aleshores, allò, aquest,
exclusivisme latent, la tendència a confondre societat catalana amb nacionalisme català, és especialment accentuat des del col·lapse de la història social, a partir dels anys 90, del col·lapse dels moviments socials en ells mateixos, sobretot a partir del canvi de segle, i fet explícit en el procés des de 2010 o sobretot 2012 endavant, en el qual l'independentisme o el fenomen indepe allò ho subsumeix tot, consumeix qualsevol altra forma de protesta social i confon radicalment majories socials. S'ha fet típic i tòpic, sobretot en l'últim any, a dir, 2 milions de catalans han dit que... Potser sí, potser no, no arriben a una tercera part de la població de Catalunya. I si l'independentisme ho assumeix com un fet, malament. Aleshores, el nacionalisme català també està ritualitzat i té una narració del passat, una, no sé com dir-ho, una quantificació, és a dir, ha fet compte del passat, i en el qual doncs, hi ha una figura transcendent, que és Prat de la Riba, i hi ha un fenomen especial que ell va gairebé escalfar com una enorme gallina fins a que aquesta mancomunitat trenqués l'ou i d'allà sortís un embrió encara petit d'autogovern català. Si es vol, la mancomunitat freqüentment és vista com una espècie d'anunciació sense donar-li més importància. Jo crec que això és terriblement equivocat i que requereix revisió radical. Prat de la Riba és president de la Mancomunitat de 1914 a 1917. No tot 1914 i gairebé res durant 1917 perquè està molt malalt. És a dir, és una figura que governa molt poc, que és convertida en icona, que és convertida en figura simbòlica que ho domina tot. Per una part, les esquerres el detesten i són esquerres que signifiquen el Partit Radical, els roxistes ja sabem, no compten, a Catalunya, però que a Madrid són la institució libre d'ensenyança, perquè si és Hermenegildo Giner de los Ríos aquí, que és regidor pel Partit Radical a Barcelona, doncs el seu germà és l'amo de l'institucionisme a Madrid. Per tant, i això a més és molt més complicat en quant si fiquem pel mig noucentisme, relació noucentisme amb Madrid i novecentisme o el que sia que hi ha als anys 10, generació del 14, bla, bla, doncs tot això és molt més complicat que el compte que tenim, que el compte, perdó, he dit malament, que el compte que tenim rebut e incorporat a una narració historiogràfica que és freqüentment molt detallista, molt empirista, molt ben documentada, perquè no fa preguntes. Aleshores, jo crec que la mancomunitat és molt, molt més i molt més important del paper que se li assigna en el conte nacionalista català, en el relat. És més, soc més contundent, la mancomunitat ho és tot entre 1914 i 1933. És l'inici de Primo de Rivera, és institucionalment la figura molt més important i totalment menys tinguda per antipàtic, per complicat, de Josep Puig i Cadafalch, que és president molts més anys que Prat de la Riba i que és molt més ambiciós en els seus projectes urbanístics, en la relació Barcelona-Catalunya, en el joc d'infraestructures, en la planificació econòmica, en el desenvolupament de noves tecnologies per a un despegament
de l'economia catalana en l'ús efectiu d'energia elèctrica per a transformar l'economia catalana. Tot això és Puig i Cadafalch, no Prat de la Riba. Què passa? Puig és molt més intel·lectual que no pas Prat, és intel·lectual en el sentit de membre, considerar-se a si mateix com a intel·lectual. Per tant, els que desvien del seu punt de mira són fulminats, d'una manera que Prat era molt més hàbil, i a més, és un home antipàtic. Té un caràcter fort. Prat pot tenir-ho de vegades, però sap guardar les formes. Puig és capaç d'explotar en fúria. La defenestració de Xènius, sense anar més lluny, és a dir, va, pumba! Allò amb l'excusa de que va fer pornografia amb una innocent narració del William Morris. Sisplau, quines ganes, quines penques. Bueno, Puig és molt més important, però Puig és un personatge antipàtic. És un personatge molt més contestat dintre del propi regionalisme, dintre de la pròpia lliga. I Puig és l'home que, davant de la situació difícil dels anys 22-23, decideix atansar-se als militars, al militarisme, fent una distinció crucial, sense entrar-hi en més detalls, s'atansa a Primo de Rivera, pacta el cop d'estat amb Primo de Rivera, a Font-Romeu, i després li surt malament perquè les juntes de defensa exigeixen la seva eliminació. I Puig salta i Primo de Rivera accepta, necessita més els junteros que no pas Puig i Cadafalch. Però fa que l'etapa crucial, l'etapa, diguem-ne, més, no sé com dir-ho, ja he utilitzat la metàfora màgica en un altre sentit, no vull repetir-la, però l'etapa més plena d'anhels, diguem-ho així, de la dictadura, que són els primers mesos, és un moment en el qual hi ha somnis de mancomunitats, de mancomunidades, millor dit, arreu. La gallega intenta desesperadament llançar-se, hi ha l'andalusa, hi ha la castellana, és a dir, hi ha tota una pressió que està incorporada al cop d'estat i que després és apartada a partir de 1924, de convertir, de fer la regionalització que en farà Suárez i la UCD als anys 70, davant del pacte amb Tarradellas. Per tant, tot això, el passat i el futur tenen curioses interaccions. Després, però, hi ha una cosa que en el cànon catalanista no existeix, però lamentablement la mancomunitat sí, que és la Mancomunitat de Catalunya. Sota l'Alfons Sala i Arzamí, un empresari tèxtil de Terrassa, que serà... Sí, l'operació aquí és una operació doble. Mancomunitat, militars militaristes, valgui la redundància, i la construcció de dues grans reformes legislatives, que són l'Estatuto Municipal, aprovat a la primavera del 1924, i l'Estatuto Provincial, aprovat a la primavera del 1925. Poca broma, l'Estatut Provincial és la primera llei espanyola que parla de la possibilitat de constituir legalment una regió. I donat el caràcter acumulatiu del dret espanyol, això és crucial per a l'operació de l'any 31, crucial per al disseny de l'article 8 de la Constitució de 1931, que preveu altres autonomies, inclosa per cert el protectorat del Marroc, i pel que serà per les reformes que fa el govern Largo Caballero en el 36, ja ha començat la guerra en aquest terreny, reformes territorials, i pel que serà, sí, les operacions de Suárez en el 77-78. Si existeix un antecedent legal. I això, vist amb la lògica catalanista, és trivialitat ximple d'espanyols ximples,
però amb la lògica espanyola és absolutament crucial. No s'està improvisant. És més, és a dir, l'any 31 la lliga amb el govern Aznar, l'almirall Juan Bautista, no confonem, febrer de 1931, abril, està plantejant un estatut autonòmic segons els paràmetres de l'estatut provincial de 1925. La jugada Sala i Argemí no funciona. Sala es fan maniobres entre, per part dels militars dintre de les diverses províncies catalanes. Sala acaba foragitat i queda consolidada la Unió Monàrquica Nacional, que controlarà la constitució política de la Unió Patriòtica, del partit únic de la dictadura primo-riverista, deixant que el poder efectiu estigui en mans dels militaristes, que controlen capitania, que controlen els governs civils i, naturalment, governs militars, però, diguem-ne, deixant molta de la iniciativa local als antics unionistes, Unió Monàrquica Nacional, que són ara els homes de la UP. Això va fins a l'Expo de Barcelona de 1929, i el fracàs, que encara no sabem per què, no es promulga, de la Constitució de 1929, que està feta, i bona part de la qual es trobarà, encara que ningú ho vol admetre, per exemple, el vot a la dona en el procés constituent republicà de 1931 endavant. En altres paraules, tant la història espanyola com la història catalana té molts més matisos i jugades que no pas la narració que el conte Buffó que ens han explicat. Sigui de la dreta, sigui de l'esquerra, sigui catalanista, sigui espanyolista. Aleshores, la Generalitat, proclamada el 14 d'abril, que si primer fa la República Federal Companys, després la Confederació Ibèrica Macià, però després s'hi ha de pactar una solució i es troba la fórmula genial de la Generalitat. La Generalitat, que naturalment és una fórmula genial perquè en castellà no vol dir absolutament res, una generalitat, una banalitat, literalment, i en català ho significa tot. És la institució històrica de representació popular. Vinga. Bueno, què és la Generalitat segons la Gaceta de Madrid, el 22 d'abril de 1931. Los recursos de las diputaciones de las cuatro provincias catalanas, parèntesi, entenguis, la Mancomunitat, serà la base de la Generalitat. I això serà la Generalitat fins a després de l'aprovació de l'Estatut de Catalunya, de signar l'Estatut de Catalunya al setembre, de les eleccions catalanes de novembre del 32, obertura del Parlament de Catalunya, i es comença al gener del 33 el traspàs de serveis estatals a la Generalitat. Aquí comença la Generalitat com a entitat nova. No digno ni amb comentari la ximpleria sobirana dels sobiranistes, de que aquesta és la recuperació d'una generalitat que existia fins als principis del segle XVIII, bla, bla, bla. Bufó, però és una xipleria. Aquest moment dels traspassos són crucials, però clar, aquests traspassos queden tallats per la intervenció de l'Estat a la Generalitat després del 6 d'octubre, queden marcats una vegada recuperada l'autonomia per la neutralització de lluita social al juliol-agost de 1936 de la Generalitat i després la intervenció de Negrín, que nullifica moltes de les concessions que ha tolerat o facilitat l'orientació del govern de Largo Caballero abans. Per tant, potser el que hauríem de plantejar-nos és que la cosa real, la important, la que dura, la que condiciona el segle XX, com a mínim, diguem, la primera part del segle XX, fou la Mancomunitat i no la Generalitat. Jo recordo un debat públic sobre un altre tema en el qual l'historiador Joan Culla em va
es va manifestar molt tallant amb mi. Jo, no tenen res a veure, allò, drets polítics, no drets administratius. Jo vaig, era una cosa pública, era en el seu escenari, no en el meu, no vaig voler muntar un ciri. Però no sap del que parlava. La política real quina és en la tradició catalana? Les substàncies o l'aparença del poder? Aquest és el que planteja aquest llibre. Per tant, com us he dit, em faria una part que era presentació, compreu aquest llibre, i una altra part que és una reflexió sobre els problemes que el llibre adreça, que sí que és un acte acadèmic. I amb això està oberta la sessió a comentaris i observacions. Jo no us puc dir aplaudir, això ho decidiu vosaltres. Que ens podria respondre potser aquesta última pregunta, sisplau? Sí. L'última pregunta de si es tracta de substància o si es tracta d'aparença? Home, és una mica allò... és... Sí, és que si no, no es grava. Per tant, allò, si no et sap greu, torna-ho a repetir i jo et contestaré. Ah, sí. Doncs, començant pel final, doncs, podria potser vostè mateix contestar la pregunta de es tracta de substància o es tracta d'aparença? Bueno, a veure, al segle XVI, la gran lluita que devasta Europa fins a mitjan segle XVII és, en termes teologals, si la sagrada forma que s'aixeca durant la missa és la transubstanciació del cos i la sang de Crist o la consubstanciació. Segons els catòlics confirmats al Concili de Trent, és la transubstanciació. Màgicament, el pa esdevé carn, el vi esdevé sang i és la sang de Déu. El relatiu racionalisme de Luther diu allò, jo no tasto cap diferència, per tant, això és una consubstanciació. És a dir, allò, a veure, allò pot ser carn i sang, però jo estic tastant pa i vi. Resposta, pues per això tenim debats historiogràfics. És a dir, si és una política real o una aparença de política, doncs es pot argumentar les dues coses. Jo crec que el que passa és que el tema de l'aparença no ha estat discutit historiogràficament. Discutit no vol dir allò, resoldre si Déu és Déu allò, o no. Encara que es mati molta gent per aquestes coses. Sinó és discutir-ho amb la documentació historiogràfica i dir, a veure, que allò que s'aparenta pot ser tan important o més important que allò que es pren per substancial. És a dir, Culla estava suposant que allò era tot administratiu i que hi havia una realitat política per assolir. Jo estic contestant que allò que és aparentment administratiu té una dimensió política que resulta ser centenària, agradi o no, des del punt de vista que es vulgui, allò, i que té una potència molt considerable. Si en aquests moments hi ha procés, el procés no depèn de la realitat política decisiva, sinó de la realitat aparent. Per tant, allò, no pots despreciar la dinàmica aparent. Pots políticament despreciar el que vulguis, però historiogràficament no pots despreciar la part aparent com si això no comptés. I aquest és el que jo estic plantejant. Jo no estic entrant en el debat polític perquè, no, en el fons, almenys aquí i ara, no m'interessa el debat polític. M'interessa la discussió historiogràfica. Em soc un historiador, em vull que la historiografia sigui el més ben precisa i determinada que sigui possible i que aquest debat historiogràfic després ajudi a perfilar, si es vol, el debat polític.
no vull que el debat polític es converteixi en un sucedani de l'anàlisi historiogràfic. I és això el que jo estic plantejant. A la pregunta real, doncs, allò... pot ser que ho hi ha de raó. Vull dir, jo no estic... és a dir, això ja és una decisió política. On t'hi situes políticament? No, jo volia fer un comentari perquè t'anava a fer una pregunta però ja l'he respost. L'any passat vaig estar estudiant el d'Encàs, que va ser conseller de Sanitat quan es van fer els traspassos, i ell comenta, amb això de si hi ha continuïtat amb la Mancomunitat i aquesta aparença, que quan arriba ella a Sanitat es troba que no s'ha fet res. Esto es troba com una administració allò del segle XIX, sense, que no està centralitzada, que no se sap ben bé què hi ha dins. I bueno, ja has dit que hi ha una continuïtat entre la Mancomunitat i la Generalitat i que hi ha més o menys les mateixes competències i que tampoc és... No les mateixes competències. El que hi ha és... A veure, la Mancomunitat comença creant... Les diputacions provincials tenen unes capacitats determinades per a unes institucions de servei local, que poden ser doncs, des de manicomis, carreteres secundàries, certs hospitals i certes... perdoneu... a institucions educatives. Per tant, la primera cosa que es fa, i en efectivament es fa en etapa Prat a nivell de la legislació creativa, doncs és crear institucions de perfeccionament de l'escola del treball, perfeccionament de l'escola d'agricultura, múltiples, l'escola de bibliotecàries, etc, etc, etc. És una multitud d'entitats educatives perquè aquestes entitats estan dins del que es dona per capacitat de les diputacions i amb les quatre diputacions sumades, mancomunades en una cosa, en una ens superior, doncs es pot assumir crear entitats que no són merament provincials, sinó que són quadriprovincials i, per tant, catalanes. Per tant, hi ha tota una gamma de projectes que es fa. Jo penso que... clar, això no vol dir traspàs de serveis. Això no vol dir que ordre públic estigui en mans de la Generalitat. Ui, serà, però a finals del 33. Això no vol dir que a l'Hospital Provincial de Barcelona, és a dir, l'Hospital Clínic, estigui en mans de la Generalitat. Però tot arriba. Cal també entendre que moltes d'aquestes coses que semblen decoratives... De vegades, en el discurs català de la folia per assolir el poder polític perfecte, no es fan ni s'aprofiten. Barcelona encara espera una biblioteca provincial com Déu mana i ningú ha estat capaç de fer-la. I sempre, des del punt de vista catalanista, és allò, simplement tot això ha d'anar a la Biblioteca de Catalunya. Em sembla fantàstic que es potenciï la Biblioteca de Catalunya, però els recursos bibliotecaris reals de Barcelona i de Catalunya són inferiors a les pretensions culturals de Catalunya, i si el govern espanyol està disposat a pagar una biblioteca provincial, doncs no veig per què s'hi ha de frenar, i si la República Catalana algun dia se la pot quedar, doncs tot allò millor. És a dir, els llibres que no ha pogut comprar la Biblioteca de Catalunya els podria comprar la Biblioteca Provincial. És a dir, que per tant hi ha un joc complicat en allò de que allò que es pot fer i allò que es veu com desitjable fer, o sigui, com a objectiu. I es pot no quedar clar que una cosa és despreciable i l'altra és allò necessàriament a l'objectiu central i únic. És a dir, el poder, en últim extrem, per què fer? És a dir, per a què vols el poder? Què vols fer amb aquest poder? Volem ser catalans. Bueno, fantàstic, però fent què? I fent com? I aquest és un problema que historiogràficament en el relat rebut
doncs l'argument de que això és administratiu i no és polític demana la contrapregunta i diu, bueno, pues, i quines són les finalitats d'aquest poder allò tan anhelat i tan desitjat? Per a fer què? Per aixecar la bandera? Sols, això? Doncs és una pregunta que es pot perfectament plantejar avui perquè l'etapa legislativa del govern Torra és del tot lamentable. És a dir, ha estat el govern més miserable des del punt de vista d'iniciatives parlamentàries que hi ha hagut a la història de l'autonomia catalana des de 1980 endavant. Per tant, allò, entenem-nos, allò, parlem de les coses clarament. Sí, això té a veure amb política, però si us fixeu, jo estic filant molt prim, és a dir, no estic fent bons i dolents, perquè bons i dolents no m'interessa. M'interessa el joc de les persones i com ho fan al llarg del temps. I la pregunta? Sí. A veure. Bueno, aquest era un comentari, però... Jo, quina pregunta? La que vull fer. Ah. O sigui, m'he llegit el llibre, però no em queda clar fins a quin punt influeix la Mancomunitat en els estudis universitaris d'abans de la dictadura de Primo de Rivera. I no sé si podria respondre... No, la Mancomunitat influeix molt poc perquè la universitat depèn del Ministeri d'Instrucció Pública i no depèn de les diputacions. Per tant, allò... per exemple, el rector més destacat d'aquells anys, el rector que és rector de la Universitat de Barcelona i cap també de Medicina, en el moment del 18-19 de la gran campanya d'autonomies, Martínez Vargas, antic fan del Ferrer i Guàrdia, radical, liberal, però liberal, anticatalanista furibund. Per tant, allò, la universitat no queda dintre d'aquest joc. La universitat entra en aquest joc a partir del moment en el qual es crea la Universitat Autònoma de Barcelona, a no confondre amb la Universitat Pseudo-Autònoma de Barcelona de 1969, sinó la de 1931, que es crea amb una corporació com a part del paquet de mesures que marca la construcció o el procés, l'obra en procés de la Generalitat com a superadora de la Mancomunitat. Ara, diguem-ne, el resultat immediat és contundent. El districte universitari de Catalunya perd la meitat dels seus estudiants, perquè tots els aragonesos i semblants es marxen en bloc. Classes en català, habráse oído tamaña tontería, i per tant es marxen, brum! Si recordo, grosso modo són uns 5.000 alumnes al curs 29-30 i el 31-32 estan a 2.500. És a dir, bum! I el patronat de la universitat amb figures com Américo Castro està molt contraposat a figures com Pompeu Fabra. No se n'entenen sobre aquest punt. I Unamuno dedica una bona part de la seva fúria a tot el debat estatutari a plantejar que una universitat en català és un exercici absurd. Per tant, diguem-ne, això no es pot plantejar a la Mancomunitat, però sí que es pot plantejar amb un pas, sens dubte polític, però també administratiu, que significa la creació de la Generalitat, com dirien els espanyols, en ciernes, arribant fins a l'aprovació de l'Estatut i l'elecció del Parlament de Catalunya i, per tant, el traspàs de poders. I això sí que és un altre joc. Però això és el que fa que, a més, aquesta Universitat, Universitat Autònoma de Barcelona es tingui una vida estudiantil absolutament caòtica i el curs 35-36 allò literalment paurosa.
És a dir, que ja tothom està buscant-se una pipa amb la qual allò, fer número al pati que encara està a la plaça de la universitat. Per tant, diguem-ne, allò, el curs diguem-ne, no té una vida gloriosa, la vida universitària de la República, excepte simbòlicament i en retrospecte. És a dir, és vista des del franquisme per gent que l'ha viscuda amb gran nostàlgia i vista des de l'exili també amb gran nostàlgia. I és, per tant, un somni a una cosa a recuperar, que és el que elements catalanisto-franquistes, digueu-lo com vulgueu, Villar Palasí i els que creen la universitat, recreen la UAB el 69, doncs estan intentant simbòlicament recuperar o simbòlicament manipular. O les dues coses a la vegada. Tenia sobretot un petit comentari que té a veure amb la substància i l'aparença, que és allò de Carl Schmitt, el que emana sobre l'estat d'excepció té el poder. I ara és la pregunta, no? És el que té la substància el que emana sobre l'estat d'excepció o és el que té l'aparença? Jo no tinc cap resposta sobre això, no? Però jo et faig una resposta. Sí, sí, sí. Schmitt és un catòlic alemany, molt alemany, molt catòlic. La filla es casa amb un espanyol i la relació de Schmitt serà d'entusiasme per la tradició del pensament autoritari conservador espanyol. Tot i que els seus llibres importants no són sobre això, sinó són sobre el que has plantejat tu, sobre el problema del locus poteri, és a dir, on està autènticament situat el poder. Però clar, és una reflexió molt germànica i molt basada en l'article de la Constitució de Weimar de 1919, sí, que situa o que dona poders neomonàrquics a la presidència de la República, que Ebert il·lustra, no em surt la paraula en català, allò és saddle maker, allò fa és, la seva professió és fer, és un artesà, és un funcionari socialista antic artesà que no és particularment un home tremendament il·lustrat, que fa el que pot com a president i que és reemplaçat per el cínic ximple del mariscal von Hindenburg, que és un expert en, ho va fer ell, en eliminar tota responsabilitat assumida. Des del Dolkstoss endavant, és a dir, des de la destitució del propi Kaiser endavant. Ara, què passa? Doncs Schmitt és un alemany, però estem parlant de catalans. És a dir, com es neutralitza el poder real a Catalunya? El juliol del 36? Al carrer! Això no és la manera alemana de fer les coses, però sí que és la manera catalana, allò estimable. Allò, si ho podem fer al carrer, millor. I per tant, el procés en el qual es situa, és a dir, Schmitt està molt bé, és un pensador que és molt sutil i molt interessant i un carca de mucho cuidado, però vull dir que al mateix temps allò és incapaç d'entendre processos, fins i tot processos alemanys, és a dir, és incapaç d'entendre la revolució bàvara, les revolucions bàvares de 1919. Ni el nacionalsocialisme... Ni el propi nacionalsocialisme, encara que ell s'afiliés a veure si colava allò i li van donar una patada al cul. Allò, és a dir, és un personatge que té una visió constitucionalista molt estricta i una suposició sobre uns comportaments molt determinats. Precisament una de les coses que fa interessant la societat catalana en el seu conjunt, i en el seu conjunt volem dir davant de l'especificitat catalana, davant de la varietat espanyola, és que els catalans tenen un recurs al carrer que allò utilitzen, que es repeteix com l'all, vaja. Allò, en quan es descuiden, uop, ja estem al carrer una altra volta. I la veritat d'alguna manera està al carrer i clar, la veritat al carrer no et porta enlloc.
no enlloc, però et porta fins a un cert nivell i hi ha com un... Sí, diguem-ne, hi ha un problema del qual es fa molt difícil sobrepassar, perquè aquest debat al poder, en últim extrem, el que hi ha és el poder de l'Estat que s'hi planteja com a contraposició. Què és el que succeeix davant del 37, el que succeeix amb la intervenció del govern negrín. I, diguem-ne, qualsevol lliçó pel present em sembla del tot pertinent. Sí, jo des de 1830 i escaig, per no dir abans, fins avui, el recurs al carrer és present i és molt difícil trobar una sortida que funcioni. I aquest recurs al carrer, en efecte, com dius tu, genera el que jo he anomenat populisme, és a dir, he anomenat populisme 30 anys abans de que la paraula estigués de moda. I, per tant, no vull dir el que ara s'entén per això, sinó la confluència entre formes polítiques i formes socials en una especial mixtura confusa que sembla donar legitimitat i espontaneïtat a un joc polític i que és la confiança en que el carrer d'alguna manera pot refer allò que la vida institucional no pot. I això és una lògica de Boyangas que ve des dels orígens de la revolució liberal espanyola a Catalunya i que allò anterior a qualsevol manifestació ideològica de nacionalisme, aquí entrem en si els catalans sent catalans són catalans i per tant es comporten com a catalans amb catalanitat transcendental per sobre del temps o no. I això és un debat que tampoc tinc una resposta clara a això, perquè hi ha arguments per una banda i arguments per una altra. Però diguem-ne que hi ha una continuïtat. Jo tinc una imatge al cap molt sovint, ho he tingut molt sovint en els últims mesos, que és l'historiador Manel Reventós, que és un dels primers historiadors, després de Pere Coromines, dels primers historiadors socials de Catalunya, que vivia a Sarrià, també ens diu coses sobre el seu punt de mira, que és el pare del socialista Joan Reventós, i que el fill el recorda mirant els fets del 37, els fets de maig, pujant al teulat de casa seva, mirant, veient les fumaroles pujant des de la ciutat, sentint els espatecs i els trets. Una típica revolta barcelonina! Bleh! I allò, baixa tancant la porta. Doncs és una imatge que per a mi és molt present, perquè és que la típica revolta barcelonina, perdoneu, però es repeteix com l'any a través de la història. I, diguem-ne, et presenta un locus del poder alternatiu a una societat que, què vol dir? Una societat que no és particularment disciplinada ni vol ser-ho. I que, en la qual les formes constitucionals ordenancistes me las paso por el forro. I aleshores, diguem-ne, el locus del poder, aquesta societat està aquí, algunes altres parts d'Espanya també, però no el conjunt que és Espanya com a poder i com a estat. I per tant, aquí hi ha una dinàmica permanent de, com ho diria, cada vegada que a Catalunya hi ha febre, a Espanya hi ha crisi. Entenem que la definició del diccionari de la paraula crisi és una baixada o pujada aguda d'una febre. És a dir, Espanya emmalalteix sempre que hi ha forta febre a Madrid. Vol dir que el procés català és una crisi espanyola i la política espanyola està paralitzada des de fa 3 anys llargs. I per tant, diguem-ne, jo per això dic que m'interessa molt, i crec que els historiadors catalans, com a historiadors, i respectiu del que pensen com a ciutadans, com si allò, un dels editors del llibre, venint, no diré quin dels dos, venint cap a una reunió amb mi, em va dir, estic atrapat a una manifestació a la Meridiana, penso que aparcaré el cotxe i m'apuntaré a la sentada. Diguem-ne que
És un plantejament ben arrelat, no és un plantejament lleuger. I potser caldria discutir això. Sisplau, primer un, després l'altre. O, si voleu, al revés, allò com vulgueu. Bueno, jo és que volia matitzar... M'explico. Lo de la realitat administrativa. Jo ara faré com Paco Umbral i vindré a parlar dels meus llibres. Tu has vingut a parlar del llibre. No, del llibre. No, no, que els presentarem. Sí, no. No, però m'explico. Quan heu comentat si la realitat administrativa és o no és... A veure, és una realitat administrativa. Des del 1907, si ens posem allò estrictes, fins al 1939. Per què? Perquè una de les coses, i de fet amb el que m'he dedicat jo i que ho demostra que és realitat administrativa i que la realitat administrativa és política, i aleshores jo fins i tot, si algú em llegís, diria hem matat el tema. A veure, la gran capacitat... Bueno, la gran capacitat no. El que està anunciant la Mancomunitat i que jo crec que la Generalitat començarà a fer al principi de la Generalitat i que la Guerra Civil serà una passada és la creació de lloc de funcionaris. Tal qual. És que, a més, fins i tot quan comentaves de que i què fan el 36? Surten al carrer. Surten al carrer per redefinir, fins i tot, com es repartiran els llocs, és a dir, de treball a la Generalitat, és a dir, les conselleries... I les institucions que crea el Comitè de Milícies Antifeixistes. Sí, sí. Bueno, el Comitè de Milícies Antifeixistes es nodreix de funcionaris de la Generalitat, és a dir, els escribanos, no?, que redacten les actes, són funcionaris que allò... Bueno, és que, de fet, una altra realitat, el Comitè de Milícies Antifeixistes és una entitat de la Generalitat, és a dir, hi ha el decret que el... No, és a dir, no és un... És a dir, aquí tenim la gràcia a Catalunya de crear institucions que de cop i volta li donem el nom de supergobierno. Però el Comitè de Milícies Antifeixistes és una entitat administrativa, no?, que ells mateixos, diguem-ne, inflen sobre la representativitat que ha de ser, però és, diguem-ne, el part de la Generalitat. I de l'octubre del 36 fins que desapareix la Generalitat, el que està fent la Generalitat és... No, desapareix el comitè, bueno, que has dit de la Generalitat. Bueno, he saltat ja a l'administració general, però vull dir que l'administració general de la Generalitat el que fa és nomenar funcionaris de totes les conselleries, sobretot d'educació, una barbaritat. Vull dir que, per tant, dic, el debat aquest de que Mancomunitat és una realitat administrativa i Generalitat és una realitat política és una fal·làcia. És sempre una realitat administrativa perquè, i de fet, per exemple, el mateix procés, quina és una de les bases socials més importants del procés? El funcionariat. Si no existís tot aquest funcionariat que des de l'època pujolista, el qual s'inspirava, diguem-ne, en la Mancomunitat pretiana, evidentment que per no haver de recordar el nom de Macià ni res per l'estil, però és aquest el tema, és a dir, crear llocs de treball per crear una clientela. El tema del nom de la Generalitat, una cosa sorprenent, en el llibre que vaig fer sobre els sindicats dels funcionaris, no el de l'estatisme, la primera associació, que és del 1930, es diu Cultura i Esport Generalitat de Catalunya. 1930. Dius, home, en principi la Generalitat estem dient no, que no existia. Però tu mateix has comentat jo que el 1918-19 estan parlant de la Generalitat. Bueno, és un concepte que s'està mantenint en el temps i que és realitat administrativa de la qual funcionaris de la Diputació de Barcelona s'organitzen a Cultura i Esport Generalitat de Catalunya i després ho converteixen al 33, li canvien el nom, per associació de funcionaris de la Generalitat de Catalunya. Per tant, diguem-ne que tot el debat allò teòric que la historiografia catalana ha de fer sobre el tema de ser realitat política o realitat administrativa, diguem-ne que si vas a les fonts i te les mires com te les has de mirar, arribes a la conclusió de que quan tu fas realitat administrativa estàs fent realitat política perquè intentes donar-li una dimensió política que a tu t'interessa sobre aquell fet, no? I si no, allò, les repúbliques virtuals, no? O les administracions virtuals
que en l'actualitat s'intenten muntar, que en el fons és, bueno, administracions paral·leles. Explicaré una altra cosa així de l'actual procés. Per exemple, ensenyament, hi havia un projecte del Bargalló & Company, no?, que era, si s'arribava a la República Catalana, fulminar-se tots els funcionaris d'educació existents en l'actualitat per generar una contrapartida d'un funcionariat alternatiu. Això va ser fins i tot en el context en el que el Bargalló va dir és que tots els funcionaris d'ensenyament són uns penques, uns vagos, no van a classe, no volen les noves pedagogies, etc, etc. Pedagogies que ja puc dir aquí en directe que són allò, un desastre. Però bueno, què estaven redefinint? Estaven redefinint l'espai d'accés a la funció pública. Posarem els fidels, no, que a més tragaran amb les noves pedagogies, però aquesta és molt bona. No els farem funcionaris, no els farem funcionaris, els farem laborals, no? I així podrem fer amb ells el que vulguem. Jo ho vaig trobar impressionant. Vull dir que en aquest sentit tot el tema del funcionariat, no, és una manera, no és una manera, no, és la manera de crear clientela política i marca una mica l'estil. D'altra banda, per què sempre estem amb això de realitat administrativa, realitat política? Perquè el catalanisme en certa mesura ha dit no, nosaltres no fem estat, fem una realitat superior que està per sobre de l'estat. Perquè clar, l'estat, com era Espanya, era feo, no, enclenque i pervertido. En canvi, clar, nosaltres no podem fer estat perquè quedaria lleig. Resulta que estan fent estat, però descaradament no pots fer cap altra cosa. Però clar, aquí també entrem, diguem-ne, amb la perversió de dir... Sí, però Prat ho dirà, però les interpretacions posteriors que es fan de tot aquest muntatge no es parla d'estat. Sí, sí, és a dir, a veure... A veure, no és que no es parli d'estructura d'estat, és a dir, quan es parla de el món català, es parla la societat civil catalana, ho ocupa tot. I aleshores el tema és que com el funcionari i l'estat és feo per naturaleza, no? El que hi ha és tot un joc de paraules per al qual dient, bueno, és estat però no és estat. Hi ha molts llibres de memòries. Jo vull ser funcionari, allò, intel·lectuals dels més coneguts, jo vull ser funcionari per poder dedicar-me a escriure novel·les. Tal qual, ho diuen així. De tal manera que, aparentment, no, estan menystenint la funció pública, però tu els agafes a tots i acaben, d'alguna manera o una altra, reclamant un lloc a la funció pública. Els mateixos anarquistes, no, tot el debat de la revolució s'ha burocratitzat i ells són antiestatistes fins al moll de l'os, en el fons és allò, l'ansietat que tenen per convertir-se en funcionaris i els fets de maig del 37 és els que, no han, els que volen controlar una part d'aquesta administració, no, enfront d'aquells que controlen l'administració, a grosso modo, que és el que s'han apalancat a les conselleries, que han repartit a empleus, etc, etc. A veure, la Conselleria d'Educació està en mans dels anarquistes i, diguem-ne, converteixen les escoles racionalistes en una mena d'escola, és a dir, les converteixen en escoles concertades de la Generalitat, literalment. O sigui, que en el fons el pujolisme no fa una altra cosa que copiar el model, no, dels anarcos. No, és així. És el feno. Sí, és el Zeno. És el Zeno. És el Puigelies i el Zeno, absolutament. Sí, sí, és la creació de l'escola concertada, tal qual. I no hi ha més. Els anarquistes han creat un sistema educatiu radicalment autònom, és a dir, no vinculat al sistema públic estatal ni al sistema catalanista sorgit de societat civil a partir de principis de segle. I el que fan els anarcos és creen les escoles racionalistes com una tercera opció que no requereix les mateixes exigències de preparació
i que es pot centrar en ateneus llibertaris varis. I l'oportunitat, una vegada que la dinàmica és l'acord d'Abat de Santillana i Tarradellas el 36, doncs una vegada que la transformació llibertària es fa dins del marc institucional o sota la cobertura del paraigües de la Generalitat, és institucions concertades i fusió institucional. I tenen els mateixos problemes que l'actualitat, perquè resulta que el que estan en via concertada, els que estan a les exescoles racionalistes, cobren menys que els profes que estan a la Generalitat com a funcionaris. I els que han fet oposició, naturalment, diuen, i naturalment, perquè nosaltres hem fet oposició, i els altres diuen, no, no, hem de ser egalitaris. És a dir, aquí hi ha moltes coses del que estàs plantejant que van, doncs, coses a més ocultes, perquè el joc del despegament funcionarial començat per la Mancomunitat és continuat pels militaristes de la Unió Monàrquica Nacional, que són els primers que admeten dones. I, per tant, les mecanògrafes que entren a les institucions públiques catalanes als anys 20 són les primeres. I, per tant, allò, hi ha un fort debat, 31, 32, 33, molts dels que estan en l'àmbit d'estat català, estat català volen dir nacionalistes radicals, dient les secretàries no són les que haurien d'ésser, etcètera, etcètera. Un joc molt complicat. Bueno, és pitjor perquè molts d'ells no tenen ni els estudis per poder ser secretaris si volguessin ser secretaris, que aquesta és l'altra. Que la Generalitat, a partir de l'any 32, bueno, 33, es comença a inventar, que també ho fa la Generalitat actual, els famosos cursets d'adaptació professional pels quals allò, tu fas un mes de classes a no sé on i ja estàs habilitat amb titulació allò, extra gratis per convertir-te en funcionari, que els de la Lliga diuen, bueno, però esto es un cachondeo. I resulta que nosaltres havíem muntat l'Escola de l'Administració Local de Catalunya, que tenia fins i tot consideració, diguem-ne, universitària, per passar a una circumstància en la qual hem de fer una funció pública tan àmplia per donar tants serveis i, sobretot, repartir favors, que resulta que els requisits per entrar a aquesta funció pública són absolutament menys tinguts. És a dir, que en el fons, als anys 30 també apuntaven una cosa que s'ha reproduït ara, que accedir a la funció pública i els propis estudis s'acaben rebaixant per les necessitats, diguem-ne, de promoció professional d'amplis sectors de Catalunya, per exemple. David, deixa, perquè és que ha estat esperant molt pacientment. No, sisplau. No, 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 li toca amb ell. Com això? Has dit que nosaltres sempre ho desolem tot el carrer, jo soc un ciutadà normal, el corrent. Dic, tot ho acabem al carrer, però és que es pot acabar d'una altra manera? Nosaltres no tenim ganes de fer bullangues ni de dir, oh, què passa aquí, que cremen tot i totes aquestes coses. És que quan es vol fer una cosa ja l'han feta. Aquí s'ha votat i qui va actuar va ser l'Estat, que sempre actua amb força, i el militarisme que el va aguantant. O sigui, aquí no... Ara no podem parlar de militarisme perquè un dels grans encerts del govern de Felipe González va ser suprimir els governs o reduir els poders dels governs militars i, per tant, al llarg del segle XIX i fins a la Guerra Civil, tot allò que es diu no era legal l'aixecament, potser no era ètic l'aixecament contra la República, però legal ho era, perquè la llei institucional espanyola donava als governs militars el dret a proclamar els tres estats d'excepció, culminant en estat de guerra, i amb l'estat de guerra suprimien garanties constitucionals i es suprimien els governs civils. I això és com es fan tots els cops d'estat del segle XIX, província per província, i tal com es fa el juliol del 36. Per tant, diguem-ne, no podem parlar de militarisme avui. Podem parlar de la policia. Podem parlar de la transformació del país, la capacitat de pressió de l'Estat a policia i a judicatura. Però no podem parlar de militarisme perquè simplement no va per aquí.
El tema de l'1 d'octubre, votar no és senzillament votar. Votar és votar segons unes regles. Aleshores, allò, es fa una revolució al Parlament de Catalunya, que és absurd es plantejar que és un cop d'estat, però es fa una revolució, és a dir, es declara que la legislació vigent ja no és vigent i que hi ha una altra legislació que entra en efecte i que aquesta legislació permet fer una votació. I això és una revolució en un Parlament. Aleshores es fa una votació, però no som els catalans, són 2 milions de catalans, perquè hi ha altres sectors catalans que allò, o copien les formes nacionalistes i els hi donen la volta, és a dir, l'espanyolisme sorgit té molt d'imitació catalanera amb bandera castellana, o amb bandera espanyola, amb roja igualda, o una altra part de la població que simplement no sabe no contesta i a més no li importa. És a dir, que passa olímpicament de tot. Per tant, allò, el que hi ha ara, com fa 100 anys en el moment de la Mancomunitat, és un marcat buit polític a Catalunya, amb una rivalitat sobre qui pren el control d'això i qui, prenent el control, que és el que David Martínez Fiol està plantejant, qui pren el control en funció de l'accés a la funció pública i la intervenció de la funció pública en el mercat laboral. I aquest és un debat que és un debat centenari i que té a veure amb els problemes del segle XIX, excepte que els problemes del segle XIX eren molt més primitius perquè moltes de les institucions que sorgeixen a principis del segle XX senzillament no existien. De cap manera. I aleshores, un dels elements que es converteix en discurs legitimador del catalanisme és que el catalanisme ofereix per via privada opcions que els serveis públics de l'Estat no fan. És a dir, es crea, que és 1901, el Ministeri d'Instrucció Pública, però no es dota de pressupost la construcció d'escoles fins a 1922, amb la qual cosa s'ha establert el dret a l'educació, però no s'ha creat la dinàmica per a edificar escoles i posar mestres ensenyant la canalla. Aleshores, la gran justificació del catalanisme és nosaltres, de la reforma pedagògica catalana, dit en llenguatge catalanista, és que els catalanistes assumeixen aquesta tasca i la fan ells. La frase de ara no em surt el nom, Catalunya en funció d'estat. És a dir, allò que l'estat no fa, el catalanisme en farà. Però el debat no està resolt. Continua. I aquí estem. Referent a l'obra de la Generalitat, de la Mancomunitat, es va dedicar precisament a la primer ensenyament i al segon ensenyament, les escoles que tenim. Sí, van construir moltíssimes. I la universitat no va ser autònoma fins a la República. Va ser autònoma amb la República. Amb la República. Però dic, la Mancomunitat, el segon ensenyament i el primer ensenyament i l'ensenyança que va promoure de tipus particular, barret. Bueno, però això és una dinàmica que no és només catalana, perquè és una dinàmica republicana. És a dir, la dictadura de Primo Rivera assumeix la construcció d'escoles i assumeix la construcció de serveis educatius, però ho fa a un ritme que, com dir-ho? És a dir, hi ha altres prioritats, construcció de carreteres, assegurar que cada capital de província té un banc d'Espanya, una delegació d'Hisenda, etcètera, etcètera, és a dir, una sèrie d'edificis públics, hi ha tot una gamma de serveis d'obres públiques i educació s'inclou dintre d'això però no en primera filera. Aleshores, el que fa la República és canviar la proporció i allò, invertir en escolarització. Aquesta inversió en escolarització té també l'efecte de crear tota una promoció de mestres d'escola, mestres d'escola diplomats, i és un dels temes, diguem-ne, que confronta
societat civil catòlica amb sectors de la societat que allò estan pressionant el govern republicà perquè en vagi més enllà, que és l'escola pública. I això és un problema general a Espanya. La Generalitat en tindrà una dinàmica marcada i contundent en aquest terreny i tindrà unes característiques accentuades pròpies, lingüístiques i culturals, però ens remeten també a debats als que al·ludia abans. És a dir, és fins a quin punt aquestes reformes es fan amb el paràmetre de la institució libre d'ensenyança, treure els nens de l'escola, no memoritzar, ensenyar als nens la natura, portar-los a veure museus i centres de cultura, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, aquest tipus d'enfoc a l'enfoc de memorització. I la idea d'escola mixta, que posa els catòlics absolutament a parir, a la desesperació, i la idea d'ensenyament laic que connecta el que estan fent una part, no la part més catòlica dels catalanistes, però una part dels catalanistes, amb la tradició llibertària i obrerista. I que, per tant, el joc és molt complicat. No és un, dos, tres, quatre, ni és bons i dolents. És molt més complicat. I jo insisteixo, aquí estic, la meva tasca és d'historiador, que és que entenem la complexitat. Perquè si no entenem la complexitat, ens fa la nostra temptació és a suposar que tot és blanc o negre. I tot és gris, amb uns extrems blancs i negres. A partir d'aquí, allò que decideixin les majories. S'ha fet tard. Hi ha alguna pregunta més? Això em sembla que és el nom d'un programa, no? Doncs, a veure, com a mínim, el que la discussió ha demostrat de manera contundent és que hi ha coses a discutir i que aquestes coses interessen. Sí, jo m'he quedat amb ganes de preguntar, però és que si pregunto acabarem a les 9 de la nit i us vull recordar que demà a les 9 del matí hi ha una jornada molt interessant, que no parla de la mancomunitat, parla de moros, però en tot cas, si voleu... Parlarà de marroquís, malvat, que aquest és un mot allò... De les revistes satíriques dels anys 30... Sí, que són d'un racisme espaterrant. Així que no, allò... Que com a mínim, com és molt difícil el parlar, posar cometa... Sí, no... Però s'ha de fer el gest. Per tant, si us sembla bé, ho deixem aquí. I una última cosa, fem un aplaudiment a qui ha presentat el llibre. Que compreu-lo, eh? Bueno. Moltes gràcies a tots per venir i moltes gràcies a tots per intervenir, perquè la vostra intervenció a mi em sembla que ha fet la sessió realment profitosa. Per tant, fins una altra. Moltes gràcies.